Aquest cap de setmana ha tingut lloc una nova edició de l'Olla de Núria, una de les curses de muntanya més importants de Catalunya. A més, amb títols en joc i amb protagonisme d'una atleta, vallesana, una atleta de la Garriga. L'Anna Guirado s'ha proclamat aquest cap de setmana campiona de Catalunya de quilòmetre vertical en categoria promesa. A més, ha aconseguit la segona classificació en la categoria absoluta femenina de Catalunya, ha estat campiona de Catalunya promesa femenina i ha acabat tercera de Catalunya en la categoria absoluta femenina. En definitiva, un èxit importantíssim de l'atleta de la Garriga, Anna Guirado.